s'han fet importantíssims acords de ciutat. Alguns per desencallar qüestions històriques. Està bé recordar que aquí teníem temes encallats a la ciutat des de feia diversos mandats i que finalment, doncs, gràcies a la col·laboració de moltíssima gent, doncs, s'han desencallat. No? Només en aquests 3 anys hem desencallat la Model i l'hem recuperat per la ciutat i ja està oberta. Ha fet possible que el metro arribi a la Marina, un deute històric de la ciutat. Més de 70.000 ciutadans i ciutadanes aïllades de la ciutat de Barcelona de manera injustificable i, per tant, gràcies a un esforç suplementari per part de l'Ajuntament de Barcelona, perquè sabeu que és una competència de la Generalitat, doncs el metro aquest mateix any arribarà a la Marina. Glòries, una infraestructura importantíssima de ciutat que estava judicialitzada, es va resoldre el contacte i en un temps rapidíssim s'ha fet una nova licitació i les obres estan en marxa. L'Espai Barça, grandíssim equipament de ciutat que ens dona no només orgull i satisfacció als culers i als barcelonins. La principal atracció, de fet, museística de la ciutat és l'Espai Barça i l'hem desencallat. S'havien fet molts projectes que no havien reunit consens suficient i, en canvi, en aquest cas ho hem aconseguit i ens hem de felicitar tothom perquè aquí molta gent hi ha treballat i ho ha fet possible. L'acord sobre terrasses, un altre tema que heredava del mandat anterior, que s'havia fet una normativa de terrasses inaplicable i que generava moltíssima polèmica. Hem aconseguit desbloquejar-ho i aprovar una nova normativa de terrasses, cosa que afecta a tots els barris i a tota la ciutat. I Sagrera, després de 4 anys bloquejat i malgrat totes les dificultats polítiques, s'ha aconseguit que torni a estar en marxa, no? Això, entre d'altres.